perquè aquest cap de setmana, com apuntàvem, aquest diumenge, hi ha Assemblea General Ordinària de l'ANC. Què tal, com estem? Molt bé. Gràcies per acompanyar-nos, Agustí. Alcoverro, vicepresident de l'ANC, per bé que diem el president, és a la presó. Jordi Sánchez. Efectivament. Per bé que vostè assumeix les funcions de la presidència, vull dir. És a dir, aviam, el que és evident és que en Jordi Sánchez és a la presó per ser el president de l'Assemblea Nacional Catalana. El que passa és que, des d'un punt de vista formal, en el moment que ell es presenta amb una candidatura, ha de renunciar al càrrec i, per tant, el que vam decidir és no cobrir el càrrec de president i, per tant, jo exerceixo les funcions que corresponen també a la presidència. Donat el pes que tenen vostès com a associació i també en tot aquest procés, estàvem interessats en saber què ha de passar aquest diumenge, què decideixen vostès, què voten, què trien. Sí, el que planteja l'Assemblea General Ordinària no és un tema conjuntural o immediat, sinó que és un tema a 2 anys vista. Nosaltres plantegem un full de ruta que pretén definir cap a on ha d'anar l'independentisme, en el que entenem que ha de ser un nou cicle polític. I, per tant, el debat, més enllà de la immediatesa, que també se'n parlarà, òbviament, es proposa què hem de fer. I una mica el diagnòstic és considerar que entrem en un nou cicle, en la mesura que l'Assemblea va néixer amb un objectiu clar, que era proclamar la independència, i, de fet, diguem-ne, hi ha hagut un referèndum en el qual s'ha aprovat molt majoritàriament aquesta opció, i hi ha hagut una declaració al Parlament, com abans recordaven, que també ho ha fet. Però el que hem vist al darrere és que això no s'ha implementat ni s'ha defensat, i, per tant, hem d'entrar en una etapa que serà complexa, que probablement requerirà no un instrument o no una via, sinó més d'una, i que ha de ser veure com construïm allò que hem proclamat. I aquesta unilateral s'aparca també des de l'ANC? Aviam, sempre l'Assemblea Nacional Catalana, que va ser la primera que va proposar de fer un referèndum, parlo de l'estiu del 2016, quan ho van votar els nostres socis, sempre vam dir que l'ideal era que el referèndum fos pactat entre els governs de Catalunya i Espanya, com en aquell moment feien de manera paral·lela a Escòcia i el govern del Regne Unit. El que passa és que la negativa de l'estat espanyol a plantejar el tema és el que va forçar que el govern de Catalunya hagués de fer, a través del Parlament, les seves pròpies lleis que portessin a poder convocar el referèndum. Nosaltres ja l'hem fet, el referèndum. Ara, si algú proposa de fer-ne un altre, doncs en podem parlar, clar que sí. Però algunes de les esmenes que hi ha en aquest full de ruta que s'ha de votar diumenge, es torna a plantejar fer un referèndum o no? Aviam, nosaltres, com dic, ja l'hem fet i hem proclamat la República. Una altra cosa és si, a través d'instàncies europees o internacionals, es plantegés algun tipus de solució, però, en tot cas, això a dia d'avui no existeix, per tant, no val la pena parlar-ne. Escolti'm, i tot el que és l'organització, el secretariat, perquè vostès tenen una fórmula que, en fet, necessiten que hi hagi una renovació constant de membres del secretariat, també, no? És a dir, en el nostre cas, com també passa en algun partit, com per exemple... Però, per exemple, vostè es pot tornar a presentar o no? No, jo no em puc tornar a presentar. És a dir, hi ha un límit de mandats que en el cas de l'Assemblea Nacional Catalana, pel que fa als de la meva promoció, són, sí, perquè ha anat canviant, són 3 anys. Ja, 3 anys. 3 anys vol dir que vam entrar alhora, doncs, per exemple, en Jordi Sánchez, jo mateix, l'Elis Castro, altres persones, i aquesta gent, doncs, com que portem, o els que hem continuat, com que portem un període, doncs, en cap cas podem repetir. Per tant, el que es vota, les eleccions que començaran a partir de l'Assemblea General Ordinària, el que votaran és aquest secretariat nacional, format per 77 membres, i aquest secretariat, en la reunió constitutiva, votarà el nou president, vicepresident, secretari i tresorer. I per això no serà aquest diumenge, sinó que seran els dies 17 i 24 de març. Exactament. El procés aquest aproximadament serà en total un mes. Caldrà que... O sigui, el que farem a l'Assemblea General Ordinària és convocar les eleccions al secretariat, i, per tant, es podran presentar candidatures. Hi ha un termini de presentació, com en qualsevol altre cas, hi ha un termini de campanya. Les eleccions són, com vostè ha dit, el 17 de març, i, per tant, el 17 de març a la nit sabrem qui són els 77 secretaris nacionals, i aquest nou secretariat es reuneix el dissabte següent, el 24 de març, i tria president. Molt bé. I vicepresident, etcètera. En tota aquesta evolució, creu vostè que l'ANC ha perdut gas, ha perdut transversalitat, ha perdut força o no? Home, jo crec que la història de l'ANC és una història d'èxit. És a dir, que si quan vam néixer el 2012 sapiguéssim
que anàvem a aconseguir que hi hagués una majoria electoral i una majoria en un referèndum a favor de la independència, doncs hauríem firmat segur, no? Per tant, en aquest sentit, crec que, evidentment, som una entitat molt àmplia. No? Uh-huh. És evident també que, precisament per això, som una entitat independent i transversal, i, per tant, quan hi ha problemes o debats o conjuntures difícils entre partits, sempre poden grinyolar les estructures. Però el que intentem és mantenir un projecte propi. Hem perdut capacitat mobilitzadora, no sé si estan desbordats, han aparegut altres fórmules, no sé, el CDR, no? Els Comitès de Defensa de la República, per exemple, avui han organitzat una mobilització a instàncies judicials. Donem tot el suport als detinguts en aquest moment a la comissaria i esperem que puguin sortir immediatament. Aviam, tot això nosaltres, o jo com a mínim, no ho llegeixo amb clau negativa, sinó amb clau clarament positiva. El que s'ha produït en la campanya del referèndum és que per primera vegada el jovent se'ns ha afegit a la causa independentista. Les agos que fèiem fins ara, la majoria érem de cabell blanc. Uh-huh. Això els que teníem cabell, perquè també n'hi havia que no, no? Per tant, és una entitat que ha tingut una imatge una mica de gent gran, que és la que ha portat l'assemblea on és, no? Jo puc dir-ho perquè hi era el 20 de setembre, vam veure per primera vegada el jovent al carrer, i aquest jovent doncs, ha continuat i continua mobilitzant-se, i per tant han aparegut noves associacions, com Universitats per la República, els CDRs, etc. I tot això són altres maneres que poden confluir perfectament en un mateix objectiu, que és el d'arribar per la via cívica, pacífica i democràtica a la independència. Però que entenc que juguen un paper diferent al que pugui ser el de l'Assemblea. Jo crec que cadascú ha de trobar el seu espai. En el cas, per exemple, del que deia la joventut, crec que l'Assemblea ha de potenciar la seva branca juvenil, que és l'ANGI, i per descomptat hem d'aconseguir que molt jovent entri directament a l'Assemblea. Però és evident que hi pot haver altres entitats que tinguin altres maneres de lluitar o que tinguin altres prioritats, i evidentment nosaltres mai hem pretès l'hegemonia. Ens hem entès fins ara amb Òmnium i a partir d'ara ens entendrem amb els CDRs i amb qui calgui. Ja, molt bé. Escolti, en aquest full de ruta que s'ha de votar aquest diumenge, em sembla que hi ha les tasques de preparació a Torroella de Montgrí, em sembla que era... O sigui, aquest full de ruta inicialment va ser aprovat pel Secretariat Nacional, es van presentar un munt d'esmenes, la ponència n'ha agafat algunes i d'altres, en canvi, doncs, no les ha acceptades, i per tant aquestes hauran de ser també votades juntament amb el text de la ponència. Aquí deia que en aquella època, vostè, vaja, aquells dies deia ens caldrà una clara unitat d'acció per generar noves majories i apostar per la via internacional. No sé si d'aquests dos aspectes, la unitat d'acció i la via internacional, no sé si ara mateix en aquest present polític tenim una unitat d'acció de qui caic, aquí m'aixeco, o és més en clau parlamentària. És veritat que hi ha un ple convocat per dijous, però sembla que les friccions entre Junts per Catalunya i Esquerra, si més no, el que transcendeix, havent-hi un govern pel mig per formar, no sé si és la que vostès intuïen o voldrien. Home, aquest és un tema que ens preocupa, lògicament. Nosaltres creiem que hi ha d'haver una clara sintonia i un projecte comú, i estem convençuts que serà així. És a dir, que, per tant, nosaltres hem dit sempre, i a vegades no s'ha entès, que el que volem és que la majoria independentista restableixi la legalitat prèvia al 155, i, per tant, crec que estem molt a prop d'aconseguir-ho i que es faci així, però també és cert que a vegades hi ha diferències, que a vegades no semblen tant polítiques o ideològiques, que serien legítimes, sinó també a vegades de sensibilitats, és a dir, que hi ha una mica el problema del factor humà. No? Uh-huh. I això és el que cal clarament progressar adequadament aquí. I veu vostè en aquest futur imminent Jordi Sánchez com a president de la Generalitat, un president executiu, Carles Puigdemont, president polític? Home, jo prefereixo no fer travesses d'aquest tipus. Perquè veu que encara és difícil acabar de definir-ho? No, perquè crec que mentre tingui la responsabilitat de ser vicepresident de l'Assemblea, tampoc puc entrar a dir si aquesta o aquella opció és la bona, perquè l'endemà la premsa diu l'Assemblea vol tal cosa. No? I això li ha passat, això li ha passat. Més d'una vegada, sí. Això li ha passat? Sí, sí, sí. No sé si allò es maleix els ossos, no sé si el periodista, o d'haver-se mossegat la llengua. Sí, suposo que és tot plegat. Sí. Escolti'm, en tot cas sentíem avui també el Consell de Ministres que l'Estat avisa que investir un encausat evidenciaria una nul·la voluntat de diàleg. No sé si creu que aquesta paraula, el diàleg, que va quedar una mica malbaratada fa uns mesos, es pot tornar a recuperar, o si incidents com aquest, no sé si és una anècdota o és una categoria, però això que ha passat avui, per exemple, al Col·legi d'Advocats,
on intervenia el president Roger Torrent, president del Parlament, i un seguit de fiscals i de responsables de la justícia a Catalunya s'han aixecat i han abandonat el sentit de la paraula presos polítics. Sí. És un símptoma també de diàleg o de no diàleg? Clar, fixi's que el concepte que ha utilitzat, el que ha citat, és el concepte encausat. Investir un encausat seria un problema, no? Clar, és a dir, no estem parlant de condemnats, no estem parlant de gent que hagi estat jutjada. Estem parlant de gent que té processos oberts, però que, a més, alguns estan a la presó, altres estan fora, i estem parlant d'una situació que és absolutament atípica, que és que gent que no ha estat encausada, perdó, que no ha estat jutjada ni condemnada, pot passar amb la legislació espanyola fins a 4 anys a la presó, no?, abans de tenir un judici, no? Clar, això és absolutament anòmal, i l'aplicació que se n'està fent és una aplicació política i és una aplicació que demostra clarament, com s'ha dit, la servitud del poder judicial respecte al poder executiu. Si això no agrada, vol dir que anem bé, és a dir, que la denúncia que s'ha fet clarament es referia a un fet que tothom sap i que, a més, ja que parlava abans del tema internacional, sí, cada cop hi ha més evidències en el conjunt de la comunitat europea i mundial. Ho diu per Amnistia Internacional, diu per... Nosaltres hem impulsat, juntament amb Òmnium Cultural, aquest procés que està tirant endavant un gabinet d'advocats de Londres, molt prestigiós, per Ben Emerson. Exactament, per portar el tema davant Nacions Unides. També estem pendents del procediment que s'està seguint, en concret amb Jordi Sánchez i amb Oriol Junqueras, que estan ja al Tribunal Constitucional, perquè el pas següent ja podrà ser anar al Tribunal Europeu de Drets Humans. En definitiva, aquesta és una via que veiem que és sòlida i que veiem que pot tenir retorn. Ara comentarem a la taula. Abans Esther Vives ja volia posar-s'hi, però ara ho farem, perquè Miquel Moreno també ens ho explicarà en la seva crònica, però en tot cas, per anar acabant, senyor Alcoverro, aquest CEO, aquesta enquesta, aquest baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió, se'l creu vostè? Creu vostè que en 3 mesos l'independentisme ha perdut 8 punts? Aviam, jo només he llegit els titulars, no conec l'estudi en detall, però em penso que és força... Aviam, potser no és tan contradictori com sembla. És a dir, per una banda està dient que si avui votéssim al Parlament de Catalunya, la majoria independentista seria més gran i més sòlida. Per tant, la confiança en els partits que conformen aquesta majoria republicana és més clara avui que abans. Però també està dient que l'opció de la independència probablement la gent la veu com més allunyada. És a dir, que en els moments en què la perspectiva de la independència no només és un ideal en el que creus, sinó que et sembla que és més possible d'implementar-la de manera immediata, suposo que puja el nombre de gent que hi creu, i en els altres moments hi ha gent que hi creu, però que, en tot cas, no veu clar que en aquest moment sigui l'adequat. I no sé si aquesta via que dèiem abans, de tirar pel dret, la via unilateral, és la que potser perd més opcions, té un 19% de suport. Jo crec que clarament en el futur que ens espera haurem de treballar, per una banda tindrem òbviament un govern autònom, en el sentit d'un govern que gestionarà unes competències que a més estaran molt afeblides, però alhora hem de tenir un govern republicà que defensi davant del món el que és el nostre objectiu i el que ha estat proclamat, i alhora crec que aquí la tercera pota serem les associacions, les entitats i el poble en general que haurem de seguir mobilitzant-nos. Si tot això va junt, comptant que hi ha una clara majoria social i comptant que jo crec que es demostra que aquests més de 2 milions de catalans i catalanes que han optat per la República no faran marxa enrere, doncs tot això és qüestió de temps, però ha de caure. Doncs senyor Alcoverro, Agustí Alcoverro, moltes gràcies. Que vagi molt bé aquesta Assemblea General Ordinària que celebren aquest diumenge a la Mar Vella, al pavelló de la Mar Vella. Anirem seguint, lògicament, l'evolució de l'Assemblea i després totes aquestes convocatòries electorals, o vaja, les votacions que han de fer vostès per acabar de determinar quins són els seus òrgans de govern.